Hoy, dia de Sant Vicent Ferrer, se celebren desenes d'actes en commemoració del patró de la Comunitat Valenciana. A la ciutat de València, una processó cívica i una missa recorden la figura del predicador. Esta vesprada continuaran les representacions dels populars miracles. Els actes del patró de la comunitat, Sant Vicent Ferrer, han arrencat a València amb una missa solemne oficiada per Monsenyor Carlos Osoro. A l'Eucaristia han assistit nombroses autoritats, com ara l'alcaldessa de València o el president de les Corts i també els membres de la Junta Central Vicentina. Una cosa impressionant, està allà al mig, rodejada de tots els vicentins, el sermó que ha fet el fraile Dominic, que ha sigut molt bonic. En acabar volteig de campanes per anunciar la festa. D'alguna forma, en les campanes estàs envoltant. És com l'envoltori sonor que va transmitint a la gent les emocions de la festa. Els actes d'aquest matí acaben amb esta processó cívica fins a la casa natalícia del Sant, on es farà una ofrena floral.